Hola, bon dia. Avui entrevistem a Laura Brossa. Bon dia, Laura. Bon dia. Una pregunta. Quin personatge és de la tribu? Jo sóc un jutge i ho aneu canviant o... Sí, cada setmana fem com un sorteig en què barregen xapes i cadascú agafa una i el que toca, toca. Ah, i la tribu com es diu? Es diu la tribu Guacamole. Ah. Teniu algun salut o crit? Sí, és així. Guaca, guaca, mole, mole. I en el casal què feu? Doncs fem sortides, també l'altre dia vam fer uns amulets amb una mena de plastilina que s'asseca com el fang. Ah, i què podíeu fer? El que volguéssiu o el que... El que volguéssim. Ah, i avui què heu fet? Avui hem anat a l'aula de teatre i hem fet activitats amb els de la tribu Papallona. Ah, i tu amb quina vas? Jo anava amb la Malena i la Soranys de la tribu Guacamole i la Essa i la Rebeca de la tribu Papallona. Ah. Quants anys tenien? Elles tenien 4, 5 o 6. I tu quants anys tens? 10. I què, ho has passat bé? Sí, això és molt xulo. I el casal t'agrada? Sí. Per cert, que m'he oblidat, com es diu el casal? El casal es diu Casal Artístic. Ah, on és? De Tordera. Aquí us deixem l'entrevista amb la Laura Brossa.